Ple de gom a gom estava la càtedra Figueres aquest dissabte al vespre, Diada dels Innocents, per acollir la conferència de Josep Maria da Costa i Joan Manuel Soldevilla, titulada Figueres, possiblement la ciutat més, un recull del que ha estat l'any 2013 amb fotografies preses pel propi da Costa. L'acte va ser presentat per l'alcaldessa de Figueres, Marta Felip, la qual va augurar que l'acte, que ja porta 2 anys celebrant-se, sigui una diada institucional més figuerenca. Figueres, possiblement la ciutat més. Aquesta és la conferència d'avui d'en Joan Manuel Soldevilla i d'en Josep Maria da Costa, i que quan acabem podeu recollir aquí fora, de manera que en tingueu una casa vostra. Passem ja doncs, en els autèntics protagonistes i que tingueu bona diada de Sants Innocents. L'humor i el bon carisma de da Costa i Soldevilla van arrencar més d'un somriure entre el públic que va disfrutar veient la ciutat en imatges, unes imatges un tant pintoresques i també divertides. Com també divertida la imatge de da Costa i Soldevilla lluint la mateixa camisa i el mateix estil damunt de l'escenari. Jo crec que la gran llum que té és degut a la tramuntana, la diurna, tinc unes llums fantàstiques, però de nits, i aquest any amb el Nadal encara ho hem vist més, té aquesta il·luminació nocturna daliniana que fins i tot crec que en el propi Dalí li encantaria veure els jocs visuals que té aquesta il·luminació. I així s'acaba l'any 2013, amb una retrospectiva des d'aquí, des de la CATE, feta per Josep Maria da Costa, amb unes imatges d'una Figueres que tots coneixem, però des d'una altra perspectiva. Víctor López, Nord Televisió, Figueres.